Des de l'Eixample Teatre a Barcelona, aquí comença Perico que vola. El control tècnic Jordi Moreno. A la realització Àlex Mas. Il·luminació Néstor González. A la producció Ari Escobar, Borja Rabanal i Joan Renom. I la becària Paula Pascual. Avui tenim combat entre dos pericos infiltrats als mitjans culers, l'Oriol Vidal i l'Edu de Batlle. Tindrem la veu de les minories també amb Luis Ros. Tot això amb els únics presentadors pericos de menys de 50 anys, Brian Domínguez i Àlex Pérez. Ei, què passa? Benvinguts a Perico que vola, un programa d'humor de l'espanyol, valgui la redundància. No som campions! Campeones, campeones, ole, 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 campeones. Som the champions, my friend. We won't keep on fighting till the end. No, so sí, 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 aplaudiu, aplaudiu. Com veieu, teníem preparat tot el programa per ser campions. Com l'Espanyol, que tenia la pirotècnia, tenien a tots els aficionats allà fora de l'estadi esperant, tenien la copa al mateix RC Stadium, però som gilipolles i l'hem cagat un altre cop. Com no? Som l'Espanyol i això és la nostra vida. Bé, jo també vaig dedicar una hora de la meva vida a fer aquesta puta merda i faré el que van fer ahir els jugadors amb la copa, que els hi sua la polla aquesta copa. Mira, van fer així. Guarda-me-la per si guanyem... Per si el Mallorca perd, si el Mallorca perd. I al final som campions. Bé, de Guacasos, què passa? Com estem? Bien, bien. Hemos venido aquí un festivo a trabajar pensando que el Español iba a ganar, iba a quedar primero. Os han jodido, ¿eh? Teníais aquí una pedazo de canción, pues sí. Sara, una pedazo de voz. Sí. Y a tomar por culo todo. Directo antidepresivos, claro. Y es que encima iba a hacer cantar a unos culés... La canción de campeones del Español. ¿Al bajista? El bajista. Ah. Qué putada. Qué putada. En fin, vamos a dejarlo porque estamos bastante jodidos, pero vamos a reírnos un poco, ¿no? Dale. Això és Perico que vola. ¡Comencem! Què tal, Brian Domínguez? Et veig més prim, eh? I més treballador que acostumes. Bé, com sempre et porto una cosa, home. No m'has preguntat, però te la porto, te la porto. Avui em fa especial il·lusió això, perquè encara estic flipant. Us ho mostraré a tots, perquè ens va posar en contacte amb mi una persona, que es diu Marc, al qual agraeixo moltíssim aquest detall. Ell treballa per Funko Espanya i és un seguidor de Perico que vola. No sé si sabeu què són els pops, són uns ninos així que són molt macos, que fan de pel·lícules, de sèries i tal. Doncs atenció, perquè Perico que vola ja té la seva línia de Funko Pop. Molt maco, com veieu, està curradíssim, eh? Aquest sóc jo, m'assemblo bastant, no sé. Mireu quins detalls, està molt xulo, està molt xulo. No sé si trauran més, ja veurem, he de seguir parlant amb el Marc. Brian, no sé si tindràs el teu, ho sento. Però, a més, això coincideix amb una altra cosa, vull compartir amb vosaltres, és que començo amb el meu nou canal de Twitch. Sí, seré el nou Joan Camí, però amb una miqueta més de gràcia. Com ell ja s'ha retirat d'aquest mundillo, no li deixo, no sé què ha passat. Aquí us deixo el meu, per si em voleu seguir. Jo no em seguiria, però vosaltres feu el que vulgueu. Ja veieu aquí, m'estan rotulant també. Moltes gràcies, Víctor. twitch.tv/AlexPerezSC. Molt bé, fins aquí les meves merdes d'ego. És que avui és tot meu, Brian, no estàs fent res. En fi, anem a parlar del femení, toca parlar del femení. El femení juga aquesta setmana al derbi i me la suga el resultat. No sé, sí que sé com van quedar, però no ho diré, m'és igual. Demanaré un fort aplaudiment perquè per primer cop en tota la lliga les jugadores del femení de l'Espanyol han sortit en un diari. Un fort aplaudiment.
I per què? Doncs perquè no li van voler fer el passadís al Barça. ¡Vamos! Amb aquest gest ja ens dona igual que baixeu a segona divisió. Ja pujareu, és igual. Ens heu guanyat a tots el cor. Moltes gràcies a la nostra germana Nair Lombi. Però bé, fins aquí les notícies de merda, però ara passem a les exclusives de Perico que vola, a les que molen, a les de veritat. Som-hi! I compte, perquè l'Espanyol renuncia al títol de segona divisió. Després de fer el ridícul un cop més en el dia d'ahir, els pericos han decidit no jugar el proper partit al Corcón. S'evitaran així decepcionar un cop més a l'afició i tornar a gastar-se una pasta en una festa que mai es produirà. No eres competitivo, no eres nadie. No vas a conseguir nada en la vida, eres un perdedor. Siento mucho decírtelo, es la realidad. Esto no es un juego, nada es un juego. ¿Cómo que un juego? ¿Eres imbécil tú o qué te pasa? Pregúntale a LeBron James si es un juego. Maldito ignorante de mierda. Pregúntale a LeBron James si es un juego, que igual te pega un tortazo. Imbéciles tenemos unos cuantos en la plantilla. En fi, seguim. La segona. Ferran Juglar substituirà a Leo Messi. La rata i l'excapità del filial Ferran Juglar marxarà, segons tot apunta el Futbol Club Barcelona, per substituir Leo Messi. En el seu contracte s'han inclòs les injeccions d'hormones que tenia l'argentí i, a més, la Porta li ha ofertat ser el seu company de festes, una oferta irrebutjable pel Ferran. Que yo soy esa que pone la cosa tiesa. Soy elegante por detrás y por delante. ¿Qué voy a hacer? No em vull imaginar aquest tipus de festes. En fi, seguim amb la tercera. I seguim parlant de Leo Messi, perquè Leo Messi es fuga de Barcelona. Molts pensaven que havia marxat de vacances, però no. Messi es va fugar abans de l'últim partit de Lliga i no va marxar de buit. Va obrir la capsa forta del Barça, però allà no va trobar diners. Només un parell de preservatius utilitzats, un tanga de Guardiola i un fetge. Se sospita, a més, que Leo podria haver viatjat a la Xina amb Mr. Chen. Cuidado, órganos... hay un tráfico ilegal de órganos constatado desde hace años. China es una potencia, pese a haber tenido ya sanciones internacionales, en la venta ilegal de órganos. Seguim. Tenim una última hora. L'Espanyol posa al seu museu un bust de Koeman. Ho han fet en reconeixement a la lamentable temporada de l'holandès amb el Barça. El club blanquiblau ja havia dedicat dues estàtues prèviament a Ernesto Valverde i Bartomeu. En fi, aquí acaben aquestes exclusives també lamentables, però passem a una cosa que heu vingut amb vosaltres aquí per veure. Un combat que a mi em fa moltíssima il·lusió, però hem de fer una mica de gresca, i que això sigui una mica maco per fer espectacle. Vinga, va. Va. Molt bé, molt bé. Això sonava bé, això sonava bé. M'agrada. A la meva dreta, des d'Esplugues de Llobregat, l'ho pelat de TV3, l'home que ha lliurat 1000 batalles contra els pericos haters del seu mitjà, un periodista que fa acudits que només li fan gràcia a ell, i el periodista de la Siva Molero, l'inconfusible, l'irrepetible, Oriol Vidal! No, sí, seu, no t'estima massa, han aplaudit. Déu-n'hi-do. Fluixet. Molt bé, penya. Anem a veure, perquè passem, va, un altre cop. A la meva esquerra, des de Barcelona, un periodista que, tot i ser perico, ha arribat a ser cap d'esports de RAC1. Imagineu el que ha hagut de fer per aconseguir-ho. Un home que va haver de fer-se del Liverpool per poder celebrar algun títol del seu equip. També, amb més de 1000 batalles, per ser acusat com a periculer, Edu de Batlle! Bé, ja sé que ja he fet el ridícul lo suficient. Què tal, com esteu? Fatal. Sí? Home, t'ho diràs després d'ahir. Amb tu, Oriol, ens vam veure
en aquell, sí, aquell estudi que olorava marihuana. Heu canviat absolutament, veig, eh? Aquest xiringuito està molt bé, molt de luxe. Abans estàveu a un búnquer que semblava de Txernòbil, allò. Sí, que feia una mica de pudor. El progrés és extraordinari, us aplaudeixo. Sí, molt bé el teatre, eh? Sí? Molt bé les, sí, llums, sí, sí. M'agraden molt les llums blanquiblaves. Ja estima que et deixen sec, absolutament. No veus ni els de la primera fila, públic, però bé, endavant. Veiem, no, no, sí que veiem, sí. Veiem que porteu gent guapa, molt bé. Guapa i perica, eh? Perfecte. Sí, sí, sí. No comences a fer veig que no veus, eh? Veig veus, que no veus. Veus com ha pujat, fent la pilota. A tu també et vam entrevistar, Edu, durant el confinament. Hòstia, quina evolució, eh? Sí, a mi no em vau voler portar enlloc. Ho vaig fer des de casa. Bueno, perquè era el que tocava en aquell moment. No mereixo més, també t'ho diré. Bueno, per tant, encantat de ser aquí amb vosaltres i amb la Copa de la Lliga de Segona. Aquí sou l'Espanyol de la Ponferradina. Vigila, perquè després ve l'Espanyol de Tenerife. O sigui que es parla, eh? Manteniu el nivell. Exacte, tu, exacte. Vosaltres sou dos periodistes de referència al món de l'Espanyol, no com nosaltres, els de Perico Cabola, evidentment. Quins van ser els vostres periodistes de referència de Pericos? Javier de Haro? Sí, sí, home, sempre. Sempre Javier al cor. Jo tinc una excel·lent relació amb ell i la veritat és que sempre... No, mira, me'n recordo José Manuel Luque, uh-huh, el que ara està a Antena 3, feia els partits de l'Espanyol a Radio Salut, algú se'n recordarà per aquí. I a mi m'encantava com feia les transmissions i sempre em va agradar, la veritat. Però ell no és perico, no? No, bueno, mig no i mig, mig i mig. Home, sí. Patissant. Sí. Molt bé. I després també patissant, tot i que no és perico, l'Eduard Boet, que a mi aquella UEFA del 87-88, evidentment, doncs em va enganxar de forma brutal, no? Uh-huh. Sempre... Jo recordo l'última vegada precisament que l'Espanyol havia estat a segona, escoltar els partits a la ràdio amb la família Lorente, amb el Luis Lorente i el seu fill, el desaparegut, el Marcos Lorente, l'enyorat Marcos Lorente, escoltar tots els partits a la ràdio. I els diaris, vaig tenir després la sort de compartir viatges i estajos per temporada amb ells, els més mítics. La Carmeta, que l'heu tingut aquí, la Juárez, el Manolo Cánovas, el Juan Carlos Gracia, el Lluís Miguel Sanz, el Tomàs Andreu, gent d'aquest tipus. Que molt gran, molt grans molts tots. Anys. Els dos esteu en dos mitjans que no són gaire amics de l'Espanyol, almenys això pensen alguns pericos. Qui rep més insults al dia per part de propis pericos per treballar en aquests mitjans? No els compto, jo no els compto, la veritat. He de dir que ja sabem qui rep més. A mi m'insulten poc, eh? A mi el que em crida molt, hi ha gent quan em veu allà amb el micro... Es posen a cantar ja, surt a TV3, surt a TV3. Sí, sí, ah, sí. Tenen raó, surt a TV3. Clar. A tu, Edu? Jo, bé, déu-n'hi-do, normal. Insults una mica més que al carrer. Sí. Però jo faig silenciar, jo no bloquejo, jo silencio. Oh. Quan algú veig que toca molt els collonets, silencio, ja està, no participo de la conversa. Depèn del dia, depèn del moment com m'enganxi, contesto. Intento contestar amb educació i sense insultar. I de moment ho estic aconseguint. Uh-huh. Aquell fill de puta que vaig veure que vas posar un tio, no... Bueno. Sabeu que aquí som del marro, ens agrada. Començarem amb marro entre propis pericos. I comencem per tu, si et sembla, Edu, vale? Sí. És una notícia dels companys de la Contradeportiva que posava, titulaven Edu de Batlle, jefe de deportes de RAC1, manda ánimos a la sotana. I diu... No debería sorprender que el jefe de deportes de la emisora RAC1 mande ánimos a los integrantes del vomitivo programa de la sotana. Això aquí tenen raó, que és vomit. Y al fin y al cabo, esa emisora del grupo Godó, que gana tanto dinero, ha recibido un concepto de publicidad de las arcas del Español, ta, ta, ta. Y acababan amb una frase lapidària que deia han passat 4 dies del descens i alguns ja els ha caigut la careta. T'ha caigut la careta, Edu? No sé què refereixen per caure la careta, què vol dir que... Suposo que refereixen diuen als... que tires pel colors blaugranes, no ho sé. No, mai n'he portat de careta. Soc periodista i abans que aficionat de l'Espanyol, això no me n'he amagat mai. Jo vaig ser aficionat de l'Espanyol fins que vaig començar a exercir de periodista. I procuro fer de periodista, sense deixar de ser, perquè no puc deixar de ser aficionat de l'Espanyol. Però careta no n'he portat, vull dir, no, no, no. De tota manera, bueno, s'ha de veure de qui venen els comentaris. Tira, també, tira, i si són tira, notícies Edu. O no, això no és un article tira. Informatiu, això és una opinió. Vale. Vull dir, cadascú pot opinar el que vulgui, però si després ho mascara com a informació... Molt bé. Jo ja que estava vaig aprofitar i vaig mirar si la Contradeportiva t'havia tirat bifa tu també, Oriol. Pels boomers i per tu també, Oriol, això de tirar bif és que, com que
et busquen les pessigolles, vale? Sí, sí. Que no se m'enfadin els amics de la contra, que tinc allà el meu amic Carles Maldonado, és molt maco, també abraçades des d'aquí. No he trobat res directament per tu, Oriol, però he trobat una notícia, també, força interessant, i a la qual potser pots donar resposta. Llegeixo. Exredactora de TV3 durante 27 años. Se llevaba a cabo una persecución asquerosa contra toda la persona que fuera del Español. És Regina Ferrer Ballarín, no sé si la coneixes, que diu que a TV3 hi ha una persecució contra els pericos. A mi em porten ja aguantant-me 15 anys. Vull dir, i perseguint-te? No massa, la veritat, no em puc queixar. Però a què es refereix amb això? Què passa? Us fustiguen o fan... No ho sé, no ho sé quin extermini hi havia abans. Jo vaig coincidir amb el Manuel Fanlo, que també és un referent per mi, que va fer el documental dels Delfines, que va fer documentals també de la Copa de Mestalla, vull dir que... No sé, la Regina jo vaig coincidir molt poc amb ella, sé que no va acabar bé amb la casa i potser... Doncs li va quedar algun compte pendent i va aprofitar per mirar d'involucrar tot de gens contra la tele. Però en el meu cas, ja et dic, jo sí que és veritat que tinc un folklore diari apassionant, com us podeu imaginar, però jo m'ho passo bé, a mi m'agrada això. Escolta, si és que al final els pericos portem des que anem a primera bàsica, que ja tens una mica allò de la raó i te n'adones de què passa aquí, no? Que, perquè sóc l'únic perico de 42 a la classe, aquí s'armant unes, que fins i tot el profe es posa en contra meu i diu unes tonteries que no acabes d'entendre, no? I això ja et corteix, aleshores, no sé, jo a TV3 no és el lloc que ho he passat pitjor, ni molt menys. Però això passa a qualsevol feina, no? El puto perico, el hijo de put, no. No tant. Ens, ens passa. Des de petits, a més, des de petits, sí. Uh-huh. Estem acostumats. Però bé, té una cosa bona, que és que ens fa forts, des de petits, sí. També. Uh-huh. Us veig tensos, eh? No. És que mira, ara m'he recordat quan jo vaig ser parlant de bestieses aquestes, no? Me'n recordo quan... El meu pare sempre m'explicava, el meu pare era paleta, i un cop el vaig acompanyar amb ell per aquí l'Eixample, que havia de reformar una finca, i era una oferta molt bona, però hi ha un moment que a l'home se'm va endur a la reunió aquesta amb el senyor que havíem de reformar la finca, i em va dir, i mira, queda't aquí jugant, que jo he de parlar amb aquest senyor. Vale, jo estava per allà, i jo estava neguitós perquè havíem d'anar a Sarrià a veure un partit. I jo, papa, marxem. I el meu pare, que t'esperis, nen, que estic aquí parlant, que és important, que si no, no tindrem pa per menjar, que espera't, niño, pesao. I jo, va, papa, marxem. I al final el senyor Kelly va dir, escolti, què li passa al seu nano que està tan neguitós que no para aquí de dir que vol marxar? I dic, no, és que anem a Sarrià, que avui juga a l'Espanyol, no sé si era contra el Racing, un partit apassionant i tal. I aquell home li va dir, i com es diu el seu nen? I diu, Oriol, i diu... Ostres, i sent Oriol, dient-se Oriol, és de l'Espanyol. Aquesta saps? Ja és més greu, pel nom. I merdes d'aquestes, perquè són merdes autèntiques, doncs realment són les que t'acaben doncs, això, no? Dient, què està passant aquí, no? I això em va passar també quan estava de becari al Mundo de Catalunya, no al Mundo Deportivo, al Mundo de Catalunya, sí. De Pedro Jota, quan tots els escàndols aquells i dels Gal i tot allò, no? Jo estava a la secció de tancament i un dia va passar, us en recordareu tots, el partit aquell del Saragossa-Barça del Rafa no me jodas, de Mejuto González, mm-hmm. Que de cop i volta expulsen a Guado per una suposada falta empenta a Couto, que no l'havia fet, no l'havia fet a Guado, sinó que l'havia fet Solana, i l'acaben expulsant, li diuen Rafa no me jodas, bueno, parlant allà amb el Liner, i jo vaig fer un comentari irònic al meu company de la secció de tancament. I vaig dir, hòstia, així segur que guanyeu, eh? I l'home es va començar a posar nerviós, a treure bilis i va arribar a dir que preferia tenir un fill amb síndrome de Down a un de l'Espanyol. I jo... No seria Xavier Trias? No, és que per això et dic. I jo em vaig rebotar tant que es va liar una allà a la redacció que no vegis. És que no sé com va sortir el diari encara l'endemà. Perquè dius, són històries aquestes que dius, a veure, tant que dieu dels pericos us hauríeu de fer mirar, no? Perquè hi ha coses que jo crec que van contra l'ètica, contra tot, no? I... Per desgràcia, doncs, ens ho trobem massa sovint. Uh-huh. Aquesta pregunta és una mica cabronada per vosaltres, però ja sabeu que som uns cabrons aquí. Aviam, a Catalunya hi ha un maltractament a l'Espanyol per part dels mitjans, tal i com afirmen molts pericos? Que comenci qui vulgui. Començo jo? Endavant. Generalitzat, maltractament, uh-huh. Jo crec que és una qüestió subjectiva. A vegades sí. A vegades sí. Uh-huh. I aquí els mitjans hem de fer autocrítica, el primer, el meu.
Però també és veritat que hi ha molts pericos que a vegades tendim a pensar que maltractin és que parlin menys que del Barça, en aquest cas, perquè és qui arrossega més audiències. I maltractament no és això, maltractament és que es tracti l'Espanyol com un equip com si fos l'Albacete o com si fos el Racing de Santander, com si fos un equip. Per mi això és maltractament claríssim. I això passa, a vegades, passa. I passa, malauradament, jo crec que de manera més o menys puntual en gairebé tots els mitjans, insisteixo, inclòs el meu, i aquí jo sóc el primer que faig autocrítica. Que queda molt camí per fer, segur. Que tot és maltractament, tampoc. Mm-hmm. Oriol? Jo crec que, a veure, si hi ha una percepció, doncs en part serà perquè s'ha guanyat a pols, però després també hi ha una cosa. Crec que l'any que segurament els pericos van tenir menys queixes va ser el recent que vam anar, que l'equip es va classificar per Europa. Vull dir que moltes vegades també falta que l'equip realment faci coses engrescadores. Si tu fas coses engrescadores, hauràs de sortir als mitjans per nassos, ja et vulguin maltractar o no. Vull dir, és que al final és així. I aleshores, el repte de l'Espanyol, aquesta ambició que tantes vegades i ara mateix doncs, sentim la pericada queixant-se d'aquesta falta d'ambició, doncs ha de venir per aquí també, perquè si tu vols tenir ressò, també has de fer coses que tinguin ressò. No? I aleshores jo crec que s'ha de trobar aquí l'equilibri. I evidentment, aleshores, jo crec que tothom quedarà en evidència si té algun interès en atacar l'Espanyol. Uh-huh. Avui fem el format Pressing Catch, no allargarem massa això de les entrevistes, i ja us vam entrevistar els dos, si voleu veure-les estem al canal de YouTube. Però sí que us hem dedicat l'atenció i ja està, eh? Ara ja, a partir d'ara juguem. Bé. Però abans hem fet una mica de periodisme d'investigació, com sempre, les vostres Wikipèdies, les hem buscat, i aviam, comencem per l'Oriol Vidal. Diu, Oriol Vidal, Barcelona, 1974, periodista que treballa en la antigua TV3, ahora conocida como Fútbol Club Barcelona Televisión, que pasó a llamarse así después de la vuelta del Español a la Primera División. Queda poco para eso. Anteriormente trabajó en la radio y televisión de Andorra, país en el que aún conserva más de una cuenta corriente y donde estableció buena relación con la familia Puyol. Tiene planeado un viaje a Turquía con Diego López y Keydi Bare, actuales jugadores peludos del Real Club Deportivo Español. Eso es lo que dio la teva Wikipedia. Tan trincada, Turi. Bàsicament, bé, és que és fil per randa, the story of my life, no? T'agrada esquiar? Puges encara a Andorra sovint? Tema Turquia, no, com podeu veure, he perdut la guerra, ja he decidit abandonar, rapar-me del tot, i no em fa gràcia, no vull, em deixo així, la natura m'ha deixat així, no ha estat cosa ni de ser de l'Espanyol, ni de treballar a TV3, per desgràcia, genèticament estava condemnat. Els meus dos avis eren dues boles de billar i, per tant, s'ha d'assumir, jo crec, amb naturalitat. Molt bé, molt bé. Vos un fort aplaudiment. No he escoltat cap calvo, que sempre ho diuen. Ara, això m'agrada. Vinga, Eduard de Batlle, no surt el teu nom, el teu any de naixement. 1980. Ah, vale, 1980. Perfecte. Periodista y jefe... Es que era difícil de buscar. Periodista y jefe de deportes de RAC1 consiguió el puesto a cambio de quemar todas sus camisetas del Real Club Deportivo Español y cualquier registro de una polémica retransmisión con golpes sobre la mesa. Además, prometió limpiarle los zapatos cada día al conocido presentador Jordi Basté. Fue despedido de la emisora después de incorporar en la parrilla de la radio catalana el programa Perico que Vola. Muy bien. Ahora vive en su pequeño monovolumen desde donde trabaja de forma independiente cuando tiene saldo en el Nokia. L'única cosa certa és això últim, del monovolumen. Home, també podria ser lo de... La graella. Sí. Parlem-ne. Vale. Veu que està tot obert. Anem al lío, que se'ns farà tard, que comenci el combat. Anem... Mira, el guanyador s'emportarà això, que ja el va guanyar aquest... cinturó. Oh. Ja el va guanyar el Francesc Via i Mari Carmen Juárez, si no vaig errat, en els dos combats que hem fet. Mola saco. Avui anem amb aquest tercer combat, vale? El que perdi, no ho he dit, però s'emporta Perico que Vola al seu mitjà. Així que ja... Va. Ja podeu lluitar. Fem una mica espectacular això, va? La banca sempre gana, no és això? Sí, la banca sempre gana. Treu-me l'atenció. Campana de combat. Vinga, va. Ladies and gentlemen, welcome to the pressing catch of Perico que Vola. Let's get ready to rumble! Ja veieu que tenim aquí una producció espectacular, eh? Bon hostesso, el Luis? Sí. Bé, el primer combat és passapalabra, d'acord? ¿Vale?
Va. Però no són dos roscos, eh? Serà un. I anirem passant. Okay. És a dir, la A per un, la B per un altre, vale? Sí? Fàcil, eh? Com hem de posar això? Així? Com vulguis. Si vols posar sí, la cara, no, tu mateix. Sí, sí. Però si et canses, com va, vagi va. Bé. Vinga, va, començarem amb... Qui vol començar? Jo vinga, Oriol, va. Amb la A, entrenador que prenia un whisky abans de dormir. Abans de? Dormir, d'anar a dormir. 5 segons tens, eh? No ho sé. Rebot? Aguirre. Perfecte, correcte. Per cert, que algú em conti. Compteu-me, sisplau. Vale. Edu, B, és un menjar típic de Catalunya i també el que li va dedicar Àngel Morales i Eduardo Costa a l'afició. Botifarra. Oriol, C, jugador recent que va passar més temps amb crosses que sobre la gespa. Recent? Amb C. Rebot? No ho sé. Per ningú. Corxa. D, Edu, el millor president de la història de l'Espanyol. Dani. Ah, molt bé, molt bé. Oriol, E, de lo que van sobrats Francesc Vià, Quique Sánchez Flores i RDT, entre d'altres. Del que van sobrats? Però què, cabrons? No bé, no anul·lem. Seguim amb el... Amb... No la sabies tampoc, Oriol. Amb l'Edu. Ego, era ego. F, és un idioma i s'anomena així a un tipus d'acte sexual que li haurem de fer a RDT perquè no marxi a la Premier. Francesc. Molt bé. Oriol, G, animal de la mateixa família dels primats al que s'assembla el Monito Vargas després d'agafar uns quilos. Goril·la. Molt bé. H, Edu, conté la H pels seguidors del programa. Persona a la qual vol desbancar Fernando Moraño. Rebot? No està darrere, ho sento. De Aro? No, és Chen Yanseng. Oh. Fernando Moraño vol ser president, home. Oriol, amb la I, exàrbitre al que cantava en fill de puta al camp de l'Espanyol, tot i que no xiulés ell al partit. I Turralde. I joder. Vale, ja s'ha acabat. Jota, Edu, un dels millors porters que ha tingut l'Espanyol, fins i tot es va atrevir a jugar algun partit de lateral. Javi López. Molt bé. Oriol, K, jugador de l'Espanyol al qual l'Oriol Vidal li ha demanat el telèfon del seu doctor. Keidi. Molt bé, molt bé. Ela, Edu, lloc on va dir Òscar Gil mitjançant un tuit quan tenia 14 o 15 anys que voldria fer una orgia amb unes companyes de classe. Ela, eh? Ela, sí. No tens controlat aquest tuit? Sí, però no Rebot. Recordo el lloc. Òscar Gil, A on, a on? Però on volia fer l'orgia amb les seves companyes? Ah. Amb la Ela. Al lavabo de l'escola, home. Lo normal. Que hardcore. És veritat, sí, ho va dir ell. Oriol, anem per l'Oriol, sí. Emma, així comença el cognom de l'última perla de la cantera culer que, com el 99%, va ser robat prèviament de la cantera de l'Espanyol. Cognom, eh? L'última perla. Sí. Aquesta és difícil, eh? Edu, rebot? Moriba. Molt bé. Es veu, eh? Es veu que... Està apuntat. No arriba perla. Edu, N, nom del que serà el màxim golejador de la temporada vinent i que li prendrà el relleu a RDT. Juga a l'actual plantilla. Nani Di Matà. Molt bé. Està bé, està bé, està bé. Oriol, O, part del cos que es va operar a Vadillo per deixar d'assemblar-se a una copa de la Champions. Orella. Molt bé. Vam allà, orejudo. Prim, prim, prim. Edu, la P, part del cos que es va operar a RDT perquè anava molt sobrat. Papada. Rebot? Penis. Bravo! Molt bé, molt bé. Seguim amb tu, Oriol. Conté la Q, pallasso i jugador del Barça que potser no juga més derbis perquè vol marxar a una lliga de jubilats. Conté la Q? Sí. Busquets? No. Piqué. Correcte. R, Edu, per tu. Per lo que es coneix a Àngel Morales, per ser el marit de... De la Rocío. Molt bé. S, Oriol, el que ha fet el Barça a l'Ajuntament perquè els deixi jugar gratis a Montjuïc. Suborn. Sí, molt bé. T, Edu, en quin estadi va jugar l'Espanyol el primer partit de la Lliga? El millor partit de la Lliga. D'aquesta Lliga? D'aquesta. El Torolín. Molt bé. Oriol, quina és la part del cos més estranya amb la que un jugador de l'Espanyol ha comès un penal? Amb la U? Sí. Los huevos. No, rebot?
L'ull. Sí, molt bé. Romaric. Correcte. Ve baixa, comunitat autònoma, Edu, d'on vindran els propers 10 fitxatges de l'Espanyol, la hija del vecino de l'alcalde, ja saps. València. Molt bé. Oriol, conté la X, nom del millor presentador del panorama Perico. Àlex. Vale, molt bé, bravo. Y, comença per Y, Edu, país on ha anat a jugar Kameni. S'escriu amb aquesta lletra pronunciada en castellà. On ha anat a jugar, no? Yemen? No. Kameni? Sí, ha anat a jugar. Fa dues setmanes. No. Djibouti. Djibouti, en castellà és... Kameni ha anat a Djibouti? Sí. Jo no m'he enterat, pensava que estava a Màlaga. Fa dues, tres setmanes. No és amic nostre. Zeta, anem per l'Oriol, correcte, sí. I l'última, exjugador que va passar per Perico Cabola i va dir que va ser la millor entrevista que li havien fet a la seva vida. Zabaleta. Bravo, molt bé. Gràcies. Vale. Pues primera prova per Edu Evalle. Vamos. Sí, doneu-me, que aquí a la... Perico Cabola, TV3, eh? Sí. Un hula hop. Anem de camí. Passem a la ronda número 2. Bravo, Luis. Vosaltres, que sou una mica boomers, ja ho hem dit, heu reconegut la cançó o no? Sí, home. Sí, El precio justo, no? Molt bé, pues correcte. És El precio justo, que ha tornat a la televisió, eh? Sí, però no és el mateix, eh? No. L'he vist un cop i l'he hagut de pagar, eh? Perquè... Bé, pues és El precio justo, clàssic. Valor Transfer Market. Us donaré dues pissarres, vale? Que aquí tinc de tot, eh? I heu de posar el preu que creieu... A veure. Bé. Que tenen els jugadors, que ja us digui. Valor Transfer Market, repeteixo. Actual, eh? No el moment en què van ser fitxats per l'Espanyol. L'actual, sí. Vale. Excepte el que us digui que no és l'actual, doncs no serà l'actual. Comencem. Álvaro Vadillo. Vinga. Sin pasarse, eh? Su precio justo, ja sabeu. Vinga, vale. Qui... Aviam. 2 milions, 800.000. Pues Oriol Vidal, 1,20 milions d'euros. Bé. Passat una mica, eh? Aviam. Jo crec que val més Vadillo, eh? Però bueno, l'any que ve ja veureu, flipareu. Perdó. Teniu. El que tenia això per aquí de fer unes altres coses i... Va. No passa res. Vale. Vinga, va. Hemos venido a jugar, hombre. Anem amb el segon i aquesta és: quin és el valor de mercat més alt que ha tingut Michael Ciani? Hòstia. El més alt, Home, el més alt. Jo sóc optimista. Sí que tira anar, eh? Aviam. A veure, què has dit tu? 8,5. Doncs són 7 milions, Edu de Valle. Oh, m'he passat. Aquesta està renyida, eh? Vinga, va, ràpid. Quin valor de mercat té actualment Alfa Semedo? Segons Transfer Market, eh? Alfa Semedo. Tenim un empat, està emocionant aquesta ronda. Uf, Edu de Valle va ràpid. Aviam. Doncs 1,8! Edu de Valle! No, 800.000 posa, no? Sí. 1,8. No s'ha passat, 1 milió posa l'Edu de Valle. Ai, aquesta productora. Ja, van bé, la tinc subordinada. Gràcies, tan galari, eh? Ara remonto, no pateixis. Vale, 2-1 per l'Edu. Andrés Prieto. Quin és el valor actual d'Andrés Prieto, porter del Birmingham City? Aquí crec que... Aquí no, eh? No, cap dels dos. 200.000 euros. Hòstia! Us heu passat els dos, seguim 2-1 per l'Edu. I l'última, que es pot decidir tot, la cosa va de porters. Quin és el preu actual de Giedrus Arlauskis? Crec que està jugant a Romania. Ai, jugant Champions i coses. Amb el club. Aviam. Ai, espera. Aquesta és important, eh? M'he equivocat de punt. És important, eh? Pot decidir-ho tot. 700.000 i 650. Doncs Edu de Valle, 1,3 milions! Wow. 1,3? Vaya robo, no? 1,3.
Transfer Market, és el que té. Doncs, guanyador d'aquesta ronda número 2, Eduard de Batlle. Quina pallissa. Hala. Vinga, pissarres. Molt bé. 2-0, no? Sí, sí, sí. Ja. Però bueno, quan... tot per perdre. Dilluns podem començar allà? Va bé, a Sant Joan d'Espí. Sí, ho tinc ben a prop. Veniu quan vulgueu. Pensa l'hora, més o menys, si voleu anar al matí, al vespre. Exacte. De nit, m'agrada. Cap problema. Hora golfa. Doncs pues vinga, va, anem amb la ronda número 3. Aquesta us agradarà, segur. Mm. Heu de fer uns personatges amb mímica. Per això ja vam passar la Carmeta i la Imma Casares. ¿Vale? Necessitem dos ganxos que pugin a l'escenari. ¿Vale? Dos pericurs aleatoris. Jo us donaré un paper, l'heu de fer. ¿Vale? Aquí està bé. Vols escollir? Mira, Oriol, com començaràs tu, escull tu a qui vols que t'ajudi. Amb ell mateix. Doncs, hola. Hola, bones. Aviam. Està encès, no? Hola. Ara sí. Soc Isaac. Molt bé. I, bueno. Doncs l'Isaac anirà amb l'Oriol i va, comencem per tu. Tenim 30 segons. Sí? Vinga, okay. Quan vulguis. Mira, que queden 15. Està clar, no? Està fent bé. És molt clara aquesta pista. No. Temps. Oh, qui era? Capdevila. Capdevila, correcte. Com et dius? Santi. Santi. Doncs Santi jugarà amb l'Eduard. Bé, Santi. Té, Edu. Com et dius? Tu mateix. Mira, tu. Vinga, endavant. És fàcil. Camacho. Correcte. Bé, Santi, bé. Vale. 1-0, uf. És bo el Santi, eh? Estic fent la maleta ja per TV3, eh? Bé. Els posem allà a l'11, una secció, Perico que vola. Perfecte. Vinga, va, anem. Hòstia. Bona sort. Cap de vida. No, com d'obrir que... Vila, ja. Això després és un gif, això que estàs fent. Sí, cuidado, sí, però... És una dona. Segueix, Oriol. Sí, clar, l'ha fet, clar. La Titi Muñe. No està fent... La? Titi Muñe. No estàs fent bé, eh? Home, sí, tio, què vols que facis? Que, clar. Temps. Qui era? La Chiqui Martí. Oh, ho ha fet bé? Home, què volia? Difícil, aquí la barra, home, Oriol. Ja, és que... Temps. Aviam. Difícil, eh? A veure què fas. Ja? Sí. A veure. Cabell llarg. Mm-hmm. No, aquí no posem escuts. Si no paguen, no posem escuts. Vale, escut. És que no és bé. Que no parli, eh? Mira. Jarque. Més llarg, encara. És que és complicat. Lombi. Oh! Molt bé! Bravo! Mira que ho havia fet malament jo, eh? Gràcies, Santi. Molt bé. Joder. Doncs ja sabem qui guanyarà, però... Mamma mia, tu. Fem l'última. Aquests són, per ajudar-vos, són personatges culers, vale? Personatges culers. Sí? Aviam. La Porta. Vale, bravo. Vinga, la remuntada! Bueno, segurament pot fer el mateix ara l'Edu, el mateix gest. Piqué? No. Ah, Koeman. Molt bé, Santi, bravo. Bé. Pues moltes gràcies al Santi i a l'Isaac. Molt bé. Enhorabona.
Hòstia, quina pallissa. Ja no ho haig fet, això, no? S'ha de dir que jo en aquesta prova he guanyat gràcies al Santi, eh? Sí, sí, perquè no ho he fet gaire bé. No. Bé, escolta, puc fundar un superperico que vola per poder guanyar? Clar. Que veig que s'ha posat de moda, no? Si no pots amb la Lliga, fas la Superlliga... Clar, i clar, que sí, clar que sí. Faré el superperico que vola. Però ha d'anar a TV3. Sí, home. Però... Després del 30 minuts... Que és veritat, eh? Bueno, després del 30 minuts. Jo sóc molt optimista, eh? Jo sóc molt optimista. Jo ho intento, tu. Molt bé. És veritat, vam parlar en aquella entrevista de la teva la possibilitat de que fossis cap d'esports. I vas dir, ojo, que hi ha possibilitats. Ha passat un any i... Hi ha possibilitats, però... Sempre hi ha possibilitats, no? Però hi ha competència, també. Hòstia, un perico cap d'esports RAC1, un perico cap d'esports TV3 seria la polla, eh? Jo crec que... Haurem d'esperar una miqueta, però jo persistiré. No ho recomano, eh? Jo tampoc. És massa no, estrès. No, ja ho sé, però ja no ve d'una mica més de patiment. Vull dir, endavant. Estem preparats per aconseguir-ho. I tingueu paciència, tingueu fe, sobretot. Molt bé, doncs aquesta ronda l'ha guanyat l'Edu de Batlle. Passem a la ronda número 4. Se'n va? Bueno. Que entri... Ai. Toca la vida de Brian. Que entri Luis Ros! All right, la banda. Vas progressant, eh? Avui has sortit sense mascareta, no tindràs... Ja ho faig bé, ja sóc gran. Ja camino bé... Enhorabona. Ja he fet el cim. Ja estic en Pont, un programa perico, estic entrevistant a un profe meu, oh, a sobre una moto. Com? Què? Vaig ser profe seu. Sí, sí. Hòstia. Tongo, home, per favor. Sí, bueno, però jo vengo aquí... Alumne. Que ja he perdut, pràcticament. Ja, és veritat, és que ho has fet molt malament, eh? Home, fatal. Estic en plan Tenerife, jo, sí. Però, costa bueno. Fer dues passades, una cosa... Després. Bueno, què tal? Ho esteu passant molt bé? Molt bé. Aquí ens divertim moltíssim, eh? Jo sóc la faig la vida de Brian, el Brian ja ni és, ja és un globus, hola Brian. Molt bé, bon programa. Sí, i aquesta és la vida de Brian, nosaltres obrim les xarxes socials, tant l'Instagram com el Twitter i també tenim un WhatsApp. Llavors, doncs, el públic doncs, ens transmet les seves preguntes i jo soy el filtro. Tu ja em coneixes, bueno, tu ja veus el que hi ha. I segons el que respongueu, sí. Guanyarà un o l'altre. Clar, clar, vull dir, aquí es tracta que us mulliu una mica, hi ha unes preguntes que comencem una mica light i després ja anirem posant el nivell i qui se moje más, pues ganador. Estic una mica aquí que no veig la pantalla, però bueno, jo m'esforço. És que sempre m'ho posa molt difícil, Àlex. Fes com Chiqui Martí, així. Clar, com tu, eh? Sí. Com tu, però malament. Doncs comencem amb la primera que ens arriba a través d'Instagram, crec que va per tu, Oriol. Per l'Edu, sí. Per què Edu de Batlle sempre pregunta a les rodes de premsa des d'un Ford Fiesta? No és un Ford Fiesta. és un Megane, que és el meu cotxe. Perquè no em dóna temps de... Clar, em foten fora de l'estadi i no em dóna temps d'arribar a la redacció. He de preguntar doncs, on estic. I estic al cotxe. Però tens tot allà... Com ho fas? Preparadet, tot petit o com directament? No, és des del mòbil. Des del mòbil i amb els auriculars aquests inalàmbrics. Sí, sí. No, fàcil és, cutre també. És molt cutre, eh? És molt cutre, però bueno, dona... No hi ha més, si la Lliga ens deixés entrar a les rodes de premsa, que tampoc... Ara passem antígens abans d'entrar i no hi hauria cap problema, no som contagiosos, però... Des del cotxe, tu. Cap d'esports de recull i tens un Megane? Sí. Bueno, és com Pau López, no? Que anava amb el polo aquell, anava un Volkswagen Polo. Aquest és l'utilitari, vale. Pels caps de setmana ja pugeu al nivell. No penseu que tinc un àtic en Manhattan, eh? No, això dona pel que dona, tu. Tot arribarà. Bueno, una següent pregunta va per tu, Oriol, també ens arriba a través d'Instagram. David Bou. Oriol, què opines dels càntics de puta TV3? Que diu puta? Jo pensava que deia surta TV3. Surta TV3, eh? Sí, jo... N'estava convençut, és que m'heu deixat ara garrativat, eh? Oh, no se podia saber, eh? Que era puta TV3. Mai m'he donat per al·ludit i... Mai t'han afectat. Però és,
És divertit, perquè jo alguna vegada alguna connexió m'han dit de tot. Recordo un cop un xaval allà, quan podíem trepitjar la gespa, que em va dir de tot i després un altre li va dir tu, que aquest és Perico, que no sé què i tal. I el tio, quan jo me n'anava amb el tripo de l'altra porteria, perdona, perdona, que vas te dir no sé què, tal i qual. I dic, bueno, pues mira, li dius a todos mis muertos, a mi madre... Mira, Dios lo perdona todo, eh? Sí, sí, pecamos, sí, sí. Pero luego pedimos perdón. Sí, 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 sí. Molt bé, molt bé. Doncs ara puja una mica al nivell i ja que van més fortetes aquestes, ens arriba a través de Twitter. La primera... Bueno, us la faré els dos. Primer faré amb un, podeu contestar els dos perquè a veure qui es mulla més. De Juan Luis Andreu. ¿Tan bien pagados estáis como para aguantar al Jordi Basté uno y a Canuto, Torres y el Cabeza... Es que la gent estiu molt malament. El Cabeza para tres cuerpos. El Cabeza para tres cuerpos del Jordi Grau, el otro. ¿La dignidad empieza donde acaba la cuenta corriente o qué? Edu, tu mateix. Jo aguanto Basté amb aquest tuitero li... Juan Luis Andreu. Però jo aguanto Basté amb molt de gust. Basté és un periodista que... Encara que no, la gent no s'ho cregui, ha fet molt per l'Espanyol. De fet, les transmissions de l'Espanyol a RAC1 es fan gràcies a Jordi Basté des de l'any 2004. Molt bé. Sí, abans no es feien. Abans que ell arribés a RAC1 no es feien. Dic només com a informació. Com a dada, no? Datos. I a més, va cobrir la informació de l'Espanyol bastants anys, Basté. Els veterans ho sabran, la Carmeta i companyia us ho diran. I no és gens antiespanyol, zero antiespanyol. Ho sé, també va ser el meu profe. Oi? Oh, sí. Que ja no t'avalua, ja no cal que li faci bueno, la pilota. Bueno, però un saludo, Basté. Ja està, d'aquell que l'ha saludat, el senyor. Jo sóc Perico, a mi em va la marxa i tal. El que és veritat és que ell pregunta pel compte corrent, no? Si és bueno, si ingresses tant... Jo, la veritat, estic infrapagat per tot el que he d'aguantar, perquè TV3 sóc el Perico i entre els Pericos sóc el de TV3 i, escolta, és una bogeria constant. Mai estàs al lloc, eh? Em tornen idiota absolutament, per tant, muy mal pagado esto, és així de clar. I jo tinc un Megane, imagina't. No està pagado, como Perico que vola, que no està pagado. No, desde luego que no. Anem a la següent, també ens arriba a Twitter i ara contestaràs tu primer, Oriol. ¿Cuántas veces os han dicho haz información sobre el Farsa o no os comeréis un torrao en esta profesión? ¿Y lo que es peor, cuántas? Y lo que es peor, ¿cuántas? Però no, perquè era una merda de pregunta el que venia antes. Molt bé, tenim aquí a l'autor a primera fila. Un aplaudiment. Perdó, és que si no me cabia. Bé, aquí el que estàs esperant és que t'ho diuen fins i tot molts pericos, que dius, escolta, i tal, i dius, no, escolta, jo estic aquí, en el meu cas, en un mitjà públic, intento fer un servei públic, intento dignificar la informació de l'Espanyol i, evidentment, això no té preu. Per tant, si em toqués fer del Barça, doncs m'intentaria fer igual de bé o millor, perquè, escolta, implicaria doncs, més esforç per part meva, però per això estem, no? Per mirar de fer les coses el millor possible, i ja està. Professionals. A mi el que m'han preguntat a vegades és no t'agradaria fer els partits del Barça? No, a RAC1, a qualsevol banda. I la resposta és no especialment, no. Per veure si perden. Ja, però és que perdrien tan poc. Bueno, ja, ara estan perdent clar. Molt, ara està molt bé. Sí. No, però és una cosa que a vegades la gent del Barça no entén, que és que no tinguis una certa atracció o interès pel Barça. Els resultarà estrany, però bueno, a nosaltres ens sembla molt normal, però hi ha gent que li resulta estrany que algú no vulgui fer informació del Barça igual que no sigui del Barça. I amics del Barça que ens estiguin veient, que segur que són molts, això existeix, hi ha gent així. Hi ha gent normal també que no és del Barça. I a banda hi ha una cosa. Hi ha una cosa molt xula, perquè este es el punto de l'honor i me lo tengo que llevar jo, que cara. Que és que els que fan informació del Barça es foten uns punyals entre ells, que això, en canvi, els que fem espanyol... I no van a dinar junts, com nosaltres, que sempre anem a dinar junts. Som superamics. Clar, és que som tan poquets. Algú ha rigut per allà, perquè no us ho creu? No us ho creieu? Algú ha rigut per allà? Anem a dinar junts, eh? Fins i tot el Javi, eh? Sí, fins i tot Tearo, eh? Sí, sí, sí. Sí, sí, després intentes caquejar la pagada un cop, però bé. Doncs dins d'aquesta secció ja tenim un company que es diu Ander Mirambell. Home. Doncs i ha volgut... Esteu atents perquè ens ha dit que sou uns gamers i que esteu allà més o menys posat i té un parell de preguntes per vosaltres, ens arriba per WhatsApp.
Molt bones, companys. Com esteu? Soc l'Ander Mirambell. Em perdo físicament el combat, però estaré seguint-vos a les xarxes socials i després a internet. M'agradaria fer-vos una pregunta, senyor Batlle, senyor Vidal, una pregunta que pugui decantar una mica el combat. Quin és el millor videojoc del segle? Sé que els dos sou molt gamings, sou molt de FIFA o Pro, ja tindreu el debat, però quin és el millor videojoc de la història? Vinga, va, que aquesta és fàcil. I millor no parlem de l'espanyol, perquè aquest cap de setmana tindríem que haver triturat el Tenerife i haver-nos proclamat campions. Però bueno, esperarem el següent. Una abraçada a tots i molta, molta, molta salut. Per cert, Brian, menys mal que no competeixes, perquè segur que tindria clar qui guanyaria el que anés contra tu. Una abraçada. Where is Brian? Grande, Amber. Oriol, el Pac-Man no val, eh? No. Quin t'agrada? Ella refereix de futbol, imagino. El que tu juguis més, suposo, sí. Jo crec que jo entenc el que juguis més, però si és de futbol, ja que ja estem. Sí, sí, home. FIFA o Pro? El millor videojoc de futbol, sens dubte. Som una meravellosa minoria ara mateix, però és el Pro Evolution Soccer. I ja està. I tu, Edu? El Pro. Jo, el videojoc que m'ha tret, robat més hores de vida, de llarg, és el Football Manager, d'ordinador. Ui, per allà fons, molt al fons. Allà hi ha un altre malalt que també ha perdut hores de vida. Fem un aplaudiòmetro? Sí, jo... Perquè estan bastant igualats, estan contestant bastant. Sí, però encara falta una, no? Una pregunta? Sí, però... Bueno, jo volia fer un aplaudiòmetro. Després fem l'aplausòmetro, al final. Doncs fem l'aplaudiòmetro. Estàs? Ja s'ha acabat? Sí, Football Manager. Vale, Football Manager. PC Football també era... Ah, també. També. Sí, era bo. També jugava aquest. I ja, què tenim? L'última? No, tenim les preguntes del públic. Clar, doncs no em liguis, que em mires aquí la pantalla. Endavant. Ordre. Home, doncs dos voluntaris per fer dues preguntes. Mira, la productora. Tu, com et dius? Et diu Carlos. Un micro. Aquí, mira, sí. Yes. Jo. Ah, tu. Com? Però, Tu. Com et dius? Carlos. Ets de l'Espanyol? Hòstia. És que si no preguntes, eh? Hasta la médula espinal. Vale, perfecte. I això t'ho puc corroborar al meu amic Oriol. Coneixeu? Està comprat. Aquest és el que venia amb mi. Los cojones he comprat. Mr. Batlle. Digui'm, Carlos. Tu també ets del Liverpool, no? Sí. Has viscut a Liverpool? No, hi he anat algunes vegades. La pregunta. Bueno, la pregunta primer. Joder, que asco de tio. Qui és més antiperico a RAC1? M'agradaria saber-ho. El més antiperico de RAC1? De tot RAC1. Més antiperico. Semblarà que m'escaqueixi, però és que és un tècnic. I no el coneixeu. El que pica la taula? És el que va picar la taula. Sí, això ho vas explicar... és que volia que veiéssim l'entrevista. Mireu-la. Mireu l'entrevista. Allà revelem qui va picar la taula amb el famós Tamudazo, amb el gol de Tamudazo. Exacte. No va ser Jordi Basté, ni I va ser... I encara segueix, allà cobrant. Però perquè és antiperico, però simpàtic, eh? Va. No, és veritat. Mira, amb l'ascens és un dels primers que em va felicitar. És bona persona, tot i ser antiperico. És ell. Però allò, discussions de mal rotllo a RAC1, perquè hi hagi algú, perdó, cabró, que vulgui el mal de l'Espanyol, no n'he tingut, us ho dic de veritat. O sigui, alguns són antipericus, però són antipericus dels que et feliciten, són els primers després... Els que més els toquen els collons, així en conya, són després els primers que et feliciten quan et veuen feliç i s'alegren per tu. No s'alegren per l'Espanyol, però s'alegren per tu. Uh-huh. A mi això a vegades em passa amb el Barça, també. Potser vosaltres també us passa. Jo no m'alegro pel Barça, però m'alegro per alguna bona persona que és del Barça i que et felicita quan a l'Espanyol li passen coses bones. No ens passa tant. No us passa, no teniu amics. Som cabrons de mena nosaltres. Pues llavors no sabeu de què parlo, però és ell, és un tècnic. Es diu Ernest i des d'aquí una abraçada. Molt bé. I s'ha... Només era per sapigueu. Molt bé. La curiositat. Perfecte. Doneu una curiositat al Barça. Sí. El següent, Ari. Oh. Jo, Crobit. Sí, perdona. Sí, Carlos Bernard, de Catalunya Ràdio. La pregunta, aprovechando ya la que ha hecho él, es más o menos la misma. En TV3, ¿quién podríamos ser el top de antiperigo? A veure... Hi ha molts, aquí. Sí, a veure,
hi ha gent que optaria al càrrec, no, la veritat, de l'antiperico de TV3, però és el, és, curiosament és el cosí del tècnic de... Ah! És, no volia guanyar. Tècnic, tècnic. Sí, no t'has mullat gaire, 4-0, eh? Bueno, mira, ah, sí, a sobre me la donareu per perduda. Si no s'ha mullat, si els ha fet la pilota a tots, jo com a mínim no faré el pilota, ja. Home, està, però tallaré. Dóna un nom, dóna un nom. Farem una pregunta. No, és que si dic un, els altres es picaran, perquè voldran ser l'antiperico. I què voleu, crear-me problemes? Doncs no diré qui és el més antiperico, però després, per què no em vas dir mi que no sé què i tal? Digues un que s'hagi jubilat. Ja. Em crearà un problema. És que els que s'han jubilat eren, no eren massa antipericos. Vull dir, que la guanyes. No, un nom, tens un nom, tens un nom aquí. La guanyes. No, no, és que... Ah, que et donem el puny, un fort aplaudiment. El que no digui s'emprenyarà, per tant, no ho sento. Vinga, Jordi Grau. Sí. No, no, si Jordi Grau és un Camachito, va seguir l'Espanyol. Lluís Canut. A l'època de Camacho. Xavi Baix. Lluís Canut l'hauríeu de veure als Espanyol Madrid, sembla un de la curva, el tio, ni mare allà a la redacció. No hi ha manera, eh? No hi ha manera, eh, Oriol? Bàrbara, tu. Massa bon company, eh? Sí. No em mereixen, no em mereixen, amics, però som així, ja està. Bueno, ara sí que pots fer el que doncs volia fer. Doncs que decida el públic, o el punt que decideixi el públic. Qui, a l'Oriol? Ara, ara. El gol de l'honor, el gol de l'honor, hombre. El gol de l'honor. Irene de la Valle. Oriol. Sí, sí. Una miqueta més, eh? Una miqueta. Doncs, 3-1. Campió d'aquesta ronda. Pues ja estaria. Oriol Vidal! Corre, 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 que ara no sortia amb la següent. És que ja fem masses coses, Àlex. Luis Ross és espectacular, eh? Ho fa tot, fa de tot. Va fer de mariachi, va fer de malabarista, fa de azafata. La ronda número 5! No sé si ho heu vist algun cop al programa, ja ha sonat el nostre himne. Sabeu què significa això? No l'heu vist. Molt bé. Gràcies, moltes gràcies. No, sí, trossos, anirem a TV3 i no hauràs vist el programa, Oriol. Sí, però sí, l'he vist moltes vegades, però ara no recordo... Què és, la trucada, això? La trucada, correcta, molt bé. Molt bé, molt bé. Ell no ho sabia. I a més teniu l'oportunitat de guanyar aquests magnífics lots de Dani. Vale? Sí. Això... Te'n recordes que són duien els jugadors de l'equip rival, sí, a Montjuïc? Sí, però eren més grans, em va dir el Morales. Dani. Guanyaven 0-2 i s'anaven amb el lot, tu. Sí. Doncs bé, comencem per tu, Edu. Sembla bé? I tant. Sí? Hem vingut a jugar. Volem que a qui truqueu li traieu alguna bona paraula per l'Espanyol. Amb això ens conformem. Mira, ja està preparat l'Edu de Batlle. Ens agradaria que truquessis a Jordi Basté. Vinga, som-hi. Vinga, vamos, vamos, vamos. Ja ha acabat el matí, eh? Ja ha acabat, sí. Avui a més ha treballat, que l'he estat escoltant. No treballava, estava gravat, no? No, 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 avui era directe, eh? Ah. Bueno, anava dient les hores, suposo que era directe. Vinga, va, provant Jordi Basté, aquí tens. Li puc dir que estem en directe, no? Sí, home, clar. Aparico que vola. Sí, sí. Aparico que vola, dirà, què collons és això? Aquesta puta merda. Sona bé? Sí. Què passa, Edu? Hola, Basté. Hola. Escolta, perdona, però això és un atracament, eh? Estic en directe a un programa de tele que es diu Perico que vola i m'han fet trucar també. Òbviament, això és que a les 11 al món de l'Alcor, si ja tenies una reunió... És que, per un moment, m'han trucat en directe per un programa de televisió, però de Valle. Podeu aplaudir, sisplau, que no es pensin que estem aquí en un programa. I vosaltres aplaudim-les també. Molt bé, gràcies al teu meravellós equip des de l'Eixample Teatre. Només, serà molt curta la trucada, només 30 segons. Aquí em demanen, m'han demanat trucar-te a tu, no és que ho hagi escollit jo, que el Basté els digui una bona paraula sobre l'Espanyol. Jo els hi acabo de dir fa 2 minuts que tu tens un passat perico, que de fet ets mig perico. Home, passa... perdona, i que vaig estar vivint en jugadors de l'Espanyol. Explica això. Com? Ja veuràs quins. Sí, al carrer Joan Güell de Barcelona, amb un jugador que es deia un dels millors laterals esquerres de la història del futbol espanyol, que es deia Pedro Patón, que vaig estar present quan es va trencar els lligaments creuats al camp del Màlaga, a la Rosaleda, amb un jugador magnífic i que és una de les millors persones que he conegut mai, que es diu Albert Forcadell, i que també jugava a l'Espanyol, que va jugar davanter centre, i després vaig estar
amb un pis també que hi havia just davant de l'Espanyol, amb un edifici que és l'edifici Alfa, que està just davant de l'antic camp de l'Espanyol, i que allà hi havia des de... Bueno, un jugador que, bueno, ja parlem un altre dia, que és el Suso García Pitar, que després va ser director general de l'Atlètic de Madrid. Que al marge que vaig tenir una magnífica relació amb un lateral esquerre, vaig seguir molts anys l'Espanyol, a les èpoques que Pavic era l'entrenador i Javier Clemente era l'entrenador. O sigui que imagina't. Que ara que no s'ho creuran. Sí que s'ho creuen, sí que s'ho creuen. Doncs, Basté Perico, bravo! Un aplaudiment! Ja està, puc seguir treballant o no? Gràcies, Basté, ens veiem demà. Adéu. Una abraçada, adéu. Adéu a tots. Pues molt bé, enhorabona. Ho heu vist, eh? T'has guanyat aquest magnífic glob de Dani. Gràcies. Per fer el vermut, molt bé. I el compartiré amb ell, també. Li donaré algunes escopinyes. Molt bé, molt bé. Toca el teu torn. Què tal? Com ho tenim? Bé, bé, home. Ens agradaria que truquessis aquí en directe, a l'Eixample Teatre de Barcelona, a Lluís Canut. Vinga, va. Bàsquet maniàtics. Vamos! Som-hi. A veure. Va, home. Sí, jo estic ficant el típic missatge de perdó per l'atracament. Ui, ui, ui. Directe, eh? Sona o no? Altaveu? Has posat l'altaveu? Sí, sí, sí. No sona, eh? Hola, el mòbil... Ah! Oh! Oh, tenim una altra. Tot em surt malament avui, tu. Hosti, és una cosa. Tenim una altra. Jordi Grau? Jordi Grau, vinga, va. Vinga, vamos, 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 vamos. El Futbol Club Barcelona. Aviam... El del Poloni o el de debò, voleu? A veure. El de debò, sisplau. Sí. Jordi, sóc l'Oriol, com estàs? Hola, Uri, què tal? Molt bé, home, escolta, aquí un petit atracament. Estic al programa Perico que vola, em sembla que algun cop l'he sentit a parlar. I bé, estàvem aquí rememorant a temps passats i jo els he dit, home, el Jordi Grau va seguir l'Espanyol a tota l'època dels Camachitos, allà aquell any tan bo amb Camacho i tota la pesca. Camacho i Carcelén. Exacte. I aleshores, bé, no es creuen que tu tens molt bones paraules per l'Espanyol i ja veureu com sí, que ara el Jordi aquí doncs us pot explicar coses guapes que va sentir ahir amb l'Espanyol, no? O sigui que... Guardo molts bons records, especialment dels dos estatges que vaig viure a Holanda. No cal que ho expliquis tot, ara. Però bé. Un amb Carcelén i l'altre amb Camacho. I, a més, guardo molt bon record perquè jo vaig tenir l'oportunitat de cobrir una Copa UEFA amb l'Espanyol. Per tant, vam viatjar fins i tot per Europa. No va durar molt, però va ser molt bonic. Vale, sí, sí, podeu aplaudir. Molt bé, molt bé. Bravo. Llavors està content de l'ascens, no? I tant. Ara està content amb l'ascens perquè així ens podrem picar la redacció, que és un la salsa, el futbol. Exactament, exactament. Home. Vale, vale, vale. Pues, molt bé, molt bé. És que el món és ple d'incrèduls, Jordi, tio. Ja ho sabem, això. Tant, Jordi Grau Perico, eh? Això del futbol enganya molt. Espera, que no sé què més diu. Digues, Jordi, digues. Dic que això del futbol enganya molt. Ara. Molt bé, molt bé. Pues un fort aplaudiment per Jordi Grau. Molt bé. Gràcies, Jordi. No, sí, al final el farem socis i tot, eh? Doncs te l'has guanyat molt bé, Oriol Vidal. Home. Hòstia, aquesta qui la guanyaria? Bueno... És igual, sí, ja ha guanyat el combat. Ell ha trobat un rang superior. Sí, sí, no, bueno, però... No, bueno, ha sigut el que m'heu dit, eh? Si m'arribeu a dir... No, tampoc tinc telèfons. Però també és veritat que jo crec que la gent segurament situaria en un rànquing de més antiperico teòric... Segurament el Jordi Grau, sí. El Jordi Grau, per tant, el punt és per... Doncs vinga, va, punt per l'Oriol Vidal, bravo! Ja està. A mi, no, a lo tonto anem 3-2, no? Realment, no, però és que ja està. Ja s'ha acabat. És que ja s'ha acabat. No, però l'última del doble, no? Perquè és per... Llàstima. Doncs bé, ho esteu passant bé, sí? Sí, sí. Sí? Vale. Jo volia dir una cosa abans de marxar, veig que ens estàs... No, encara no. O sigui, encara m'heu de donar a mi el regal, que és el més important. I jo t'he de donar a tu, Edu. Ah, sí. Clar, t'he de donar el cinturó de campió... No, encara no, digues. No, ja ho diré al final, ja ho diré al final. Sí, al final? Sí. Vale. Aviam què m'he portat. Molt bé. Oriol i Edu, aviam. Doncs ensenyeu vosaltres. Aquesta vosaltres mateixos. Hòstia, Oriol. Molt bé la bossa, eh? I l'Edu, aviam... Millor que jo la bossa. Aviam, Oriol, què has portat? Voleu que comenci jo? A veure, he portat un regal que jo crec que és premium, perquè per mi reuneix tot el que li demano al futbol, que és èpica, sentiment i també conya marinera. I això que porto aquí, ho té. Ara ho veureu.
Això és una bufanda d'un partit amistós, Burnley Espanyol. Oh. Val, de pretemporada, l'any del dardarisme, eh? No és un regal qualsevol, és una bufanda guapa, teixit, dels xulos. I per què tot això, dic, de l'èpica i tal? Perquè mira, per exemple, aquí, en el Burnley, diu Burnley, True Clarets, Pride of Lancashire, val? I en l'Espanyol, atenció, perquè posa Pride of Spain, cosa que estaria bé que Espanya s'enterés també, que l'Espanyol aquí és la bomba. I després, atenció, a com han escrit periquitos. Periquitas. Periquitas. Periquites. Periquites. Molt bé, bravo. I vaig dir, aquesta bufanda l'he de comprar sí o sí, perquè és que és brutal, és un incunable. Jo m'imagino que el club devia cobrar uns royalties d'aquesta bufanda. Pues guapíssima, eh? Molt bon regal. Moltes gràcies, sí, Oriol. Moltes gràcies. Periquitas. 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 Molt bé. Burnley, eh? Hòstia, heu anat a camps de merda, eh? Uf. No, està bé. Aquest està bé. Anat a Anduba. Burnley sí, és Wembley al costat d'Anduba, eh? Això. I tu què ens has portat, Edu? Jo us he portat una cosa molt friqui. Primer vaig tenir la idea de portar-vos la meva primera bufanda de l'Espanyol. Hòstia. El que passa és que és tan vella i està tan plena de ronya que he pensat la gent no es mereix aquest càstig. Bueno, val? Una rentadora. La Juárez ens va portar una de la que regalaven amb la curva o la juvenil o així. Bueno, no, llavors jo us he portat una cosa molt friqui, que és un record del, per al meu gust, el millor desplaçament, i mira que n'hem fet, amb l'Espanyol. El millor de tots. Val? No va ser un partit oficial, va ser un partit amistós. No sé si tu hi eres, Uri. Manchester. L'estiu del 2013... L'Espanyol va fer un viatge, un bolo d'aquests un dia, molt friqui, a Algèria. Hòstia, a una ciutat que es deia Constantin. Us recordeu o no? Va ser flipant perquè, bueno, l'experiència d'anar a l'Àfrica, vam estar-hi, crec que no hi vam arribar a fer nit. Hi vam anar pel matí i vam tornar després del partit. A jugar un amistós contra el Constantin. Clar, nosaltres allà anàvem a finals de juliol, típic amistós, allà hi haurà quatre gats al camp. No, ens vam trobar... No el feies, aquest partit. No. Perquè jo tenia el Solsona. Correcte, no fèiem la transmissió, jo anava a cobrir-lo com a amistós per després informar el programa de la nit. Total, que imagino que recordeu les imatges. Ens vam trobar en un estadi a rebentar, amb bengales, ple dues hores abans, vam flipar tots absolutament, vale? D'aquell Constantin espanyol. I d'aquell viatge... ens van donar això que us dono, que és la samarreta del Constantin. Brutal, eh? Que a mi em va una mica gran i la tenia allà de record a l'armari. I llavors dic... Era el pijama, doncs aquí la gent, aquí sembla una mica de la penya, però té aquí... No, està molt xula. Aquí la gent jo crec que ho sabrà valorar. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, Edu. Molt bé. A vosaltres. I ara sí, anem a donar el cinturó de campió a Edu de Valle. Molt bé. Gràcies. Potser... M'ho deixo posat? Sí, et queda bé, eh? Potser la temporada vinent... M'he de primar, eh? Sí, potser la temporada vinent hem de fer... Si hi ha temporada vinent, que no... Crec que no, però bueno, hauríem de fer les rondes següents, entre els perdedors... La revanxa. Ja ho mirarem. I enhorabona, Oriol, ja ens diràs quan podem començar a TV3. Sí, avui ho començo a parlar ja i ho gestionem ràpid. Perfecte. Bé, ja una coseta més. L'Espanyol, què, ahir? Campions, al final, a la puta merda, eh? No, encara no, home. No teniu fe de guanyar... Vosaltres teniu fe? El Corcón? Sí, home, sí. Sí? I tant. Jo tinc fe que el Mallorca no guanya Ponferrada. Ah, jo també. Veus? No, i a banda una cosa. A mi m'agradaria quedar campió, però això de dur el pagat de campió de segona... Jo aquest any el vull oblidar, no vull anar amb un pagat que em recordi que he estat un any... No, però també és veritat que si quedes primer guanyes uns calarons més que si quedes segon, i això seria important. I com l'any de Camacho que vam guanyar el títol de segona, doncs estaria bé guanyar-lo. Jo crec que val la pena. Si després no s'aconsegueix, no serà... Bueno, jo no m'ho prendré com un drama. Al final l'objectiu era pujar i l'hem aconseguit. Però sempre és millor ser campió, clar. Molt bé. Us ho heu passat bé? Molt. Doncs moltes gràcies. Jo no. No? Només deixa'm dir... Jo venia a guanyar. Deixa'm dir... Ah, és veritat, que havies de dir alguna cosa. Imagino que en nom dels dos que envieu un record, molta força en David i a la seva família, que l'hem trobat molt a faltar avui i que esperem veure d'aquí aviat. Segur que sí.
Moltíssimes gràcies, Edu de Batlle i Oriol Vidal. Vinga, guapos. Anava a sortir amb el Brian, però és igual, és igual. Com ja sabeu, estem regalant dos vols de Vueling a tots els que veniu aquí a l'Eixample Teatre de Barcelona. Heu de venir, els que esteu a YouTube no guanyareu, que us fotin. Que soni la cinta, si us plau. Passatgers del vol Perico que Vueling 21-23. Tenen l'oportunitat de guanyar dos bitllets per viatjar a qualsevol de les nostres destinacions. Cordin-se els cinturons i estiguin atents a les instruccions dels nostres dos comandants. Gràcies i que tinguin un bon Vueling. Redoble. Aviam. Ara. Oh! Puja, puja, puja. Si vols, si no, ja me'ls emporto. Està contenta, emocionada. Encara no s'ha guanyat, Hola. Què tal? Contenta, no?, pel partit d'ahir? Sí, supercontenta, emocionadíssima. Perfecte. La pregunta és facileta, ¿vale? A quina destinació Vueling viatjarà l'Espanyol per no guanyar el títol de campions? Està bé, lo de no guanyar està... Sí, sí, no, està... Perdona, que no t'he preguntat el nom. Tània, vale. Ho ha dit l'Oriol, em sembla, del Corcón, no? Sí, i això és... Molt bé! Enhorabona. Ai, gràcies. Tània, saps on viatjaràs? On t'agradaria? M'agradaria anar a Berlín. Oh, bona destinació. Destinació Vueling, molt bé, molt bé. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Endavant. Ara sí, anem ja acabant aquest programa. Bon programa, amb aquells dos. Uf, bons periodistes. No com nosaltres, ja ho hem dit. Bé, acomiadem aquest magnífic Prensing Catch. Moltes gràcies a l'Oriol i a l'Eduard per estar avui amb nosaltres. I hem d'anunciar qui ve al proper programa, no? 31 de maig, tornem a l'horari aquí a l'Eixample Teatre de Barcelona a les 8 de la tarda. Programa especial amb Daniel Sánchez Llibre! Sí.